Un dia històric, sí, hi ha fotos, i algun vídeo. Dissabte és un dia històric perquè el Barça votarà en referèndum si vol o no una reforma del Camp Nou. Aquí tenim a dos socis, un que és favorable a la reforma, un altre que no ho és, que són tan importants que s'han reunit amb membres de la Junta Directiva. Jordi Moix va anar l'altre dia a explicar el projecte a la penya Foment Martinenc. L'Àngel Pérez és el president d'aquesta penya, una de les més històriques no de Catalunya, sinó del món. És de les més antigues. I Jordi Moix, entre altres, també va estar en una reunió on van convidar el Quim Molins per parlar d'aquest projecte. Àngel, per què estàs a favor de la reforma? Home, jo estic a favor de la reforma perquè s'ha de fer. Jo he estat a les finals a Wembley, he estat a la final a Sant Denis, i nosaltres que som un equip emblemàtic, que som un equip referent a Europa, hem de tenir un estadi per poder competir amb tots aquests equips. De fet, el Real Madrid té un estadi bastant millor que el nostre, i ells també ara faran una reforma. Llavors, primer pas, s'ha de fer la reforma perquè l'estadi està bé. Després, a mi m'agrada molt el que han fet, és que de la part de dins de l'estadi pràcticament no es tocarà molt. És veritat que a la lateral es pujarà, perquè els que estan a la primera lateral de baix no veuen a l'estadi, no veuen a l'ambient que hi ha, no? Però a l'estadi quedarà molt semblant a el que és, no? I que per mi aquest estadi, a dins, el que és la gespa i tot el que envolta, està d'actualitat total. Per dins, doncs home, s'ha de fer moltíssimes coses. Ascensors, serveis, fa una pudor a botifarra, salxitxa, que això és inaguantable, no? Hem de tenir wifi, bueno, s'han de fer moltíssimes coses. Aquest senyor suposo que dirà no. Dirà no per al tema del preu. Àngel, però deixa que digui deixa que expliqui per què. Bueno, si vols dir el meu no, ja pots anar cap a la carrera i ves dient. Escolta, s'ha de fer. Jo confio en aquesta directiva que ho farà bé. Quan es presentarà concurs d'un arquitecte, segur que l'arquitecte també ho farà bé, i a veure si tenim ja un estadi nou el més aviat possible. Quim, tu per què dius no a la reforma? Les primeres raons per replicar en l'Àngel, quan ha dit que vam estar a Wembley i hem estat a Sant Denis, són dos estadis que no són de cap club, que per tant no s'han gastat una pasta immensa per fer aquests estadis. El Madrid tampoc, eh? Sí, aquest li van regalar. Bueno, el del Bayern Múnich sí. L'Allianz tampoc ho és del Bayern. L'Allianz tampoc és del Bayern. Aviam, jo no estic d'acord amb aquest tipus de reforma tan animal, perquè realment no m'acabo de creure les despeses que estan dient de 600 milions, el repartiment que hi ha, com realment s'assumirà. A l'estadi realment ha seguit una reforma perquè, malauradament, l'anterior directiva i l'actual l'han deixat que s'envellís més. Porten 7 anys un i 4 ara, 11 anys que no s'hi ha fet res a les entranyes normals de l'estadi, on va el 80% dels socis. Les escales, els paviments i tot això dels socis normals, allà no ens han fet absolutament res. Han fet palcos, han fet zones per la gent de les entrades VIP. Això sí, aquests han quedat allà ben arreserats i tenen els seus jocs. Els socis normals no han vist res de tot això. Aleshores, jo crec que fer una reforma de 600 milions quan no tens clar que hi haurà 200 milions que serà un altre cop crèdit, que hauràs primer reduir un altre cop crèdit, més despeses, que hi ha 200 milions que diuen que venen de posar-li cognom a l'estadi, que a vegades d'un mes a l'altre, com ahir va explicar Benito, han passat de 150 a 200. O sigui, i hem tret 50 milions de l'Espai Barça, que també eren ingressos. Ara ja no surten els 50 milions de l'Espai Barça. Hi ha 200 milions més que venen de la despesa pròpia del Barça, dels ingressos corrents del Barça. 200 milions no sé d'on sortiran, perquè et diuen... És a dir, per sintetitzar-ho, tu creus que els números no quadren? No, perquè et diuen hi haurà 30 milions més d'ingressos, amb els números que han presentat ells, 30 milions d'ingressos quan l'estadi estigui fet. Però clar, primer s'han de pagar les obres, quan tinguis els ingressos. Però te'ls diuen amb EBITDA, que és una cosa d'impostos. Clar, 30 milions abans d'impostos no són els números nets que et quedaran per poder destinar a pagar l'estadi. Són molts menys.
I això a mi em preocupa, perquè al final tot això acabarà acabant amb Pagar al soci. unes pujades monumentals dels abonaments. Jo al final penso que és un tema de qüestió de confiança. A mi aquesta directiva em dona confiança i jo estic segur que ho faran bé. I quan arribi el moment, si no han de ser 600 i han de ser 400, serà un 400, perquè ho faran bé segur. I te diré més, jo confio en les directives, confio en aquesta i en la que vindrà darrere, perquè és que bé una altra. Igual és una altra la que tindrà.